Amb l'objectiu de recaptar fons per comprar material escolar per un centre de Mozambic, tots els alumnes de l'Escola Mestral de l'Hospitalet de l'Infant, acompanyats dels seus professors i alguns pares i mares, han realitzat aquest dijous al matí una cursa solidària al pati de l'escola. Estem realitzant una cursa solidària per tal de recaptar fons per enviar a una escola en concret que hi ha a Maputo, que és la capital de Mozambic. L'escola es diu Escola de l'Alegria de les Germanes de Calcuta. L'alumnat el que fa és córrer al voltant d'aquest pati que esteu veient. Ells el que fan és una aportació simbòlica d'un euro en unes guardioles que hem preparat i a la vegada doncs, també aporten material escolar nou per poder enviar, poder-los entregar en mà a la mateixa escola. La iniciativa va sorgir de l'alumnat i a través de mossèn Josep Lluís Serrano, el qual els va posar en contacte amb l'escola. Els diners i el material arribaran a l'escola a través del mateix mossèn. Aquesta iniciativa va ser a la vegada de les mateixes, del mateix alumnat i perquè també coneixíem mossèn Josep Lluís Serrano, que està a Mozambic, i llavors ell ens va dir precisament quina era l'escola més necessitada. I és amb l'escola amb la que l'alumnat s'ha estat cartejant i hem vist doncs, veritablement el que ells ens han demanat, que és el que estem recopilant. Al setembre, quan mossèn Josep Lluís torni d'aquestes vacances que ara està disfrutant aquí entre nosaltres, ell mateix en mà prendrà tant els diners com el material. I si pot ser i Déu vol, doncs serà acompanyat per dues persones més. Els alumnes de l'escola han rebut la iniciativa d'una forma molt positiva. Avui estem fent una cursa solidària per guanyar uns diners i enviar-los a l'Escola Alegria de Mozambic. Bueno, primer, els de quart, hem corregut amb els de P5, sí, perquè ells no saben tant i hem fet el recorregut petit. I després correrem sols i farem el gran. Que em sembla molt bé perquè així ajudem i de manera que ara viuen bastant malament i no tenen ni pares alguns, doncs poden adoptar-los algunes persones i així viuen millor. Que estàvem molt contents amb el que els havíem dit perquè els anàvem a ajudar. En el marc de l'acte, l'Ampallastre es va repartir gelats per als alumnes. Per tots aquells que no hagin pogut participar en la iniciativa i vulguin fer-ho, l'escola ha deixat a diversos comerços municipals una guardiola on es pot dipositar el donatiu o aportar material.